també nacional catalana, presidenta la Carme Forcadell, que tenim avui aquí als matins. Bon dia, senyora Forcadell. Hola, bon dia. Què li sembla el resultat d'aquesta cimera? Aquesta cimera ha estat una posada en escena que ja està bé, és correcta, se n'ha parlat, doncs ara ens hem de posar a treballar. Jo crec que ens hem de posar a treballar. No hem d'oblidar que el resultat, hem arribat aquí perquè l'11 de setembre, fa 8 mesos, va haver una manifestació. I perquè el dia 23 de gener es va fer una declaració de sobirania del Parlament. Ara hem de fer un pas més i hem de fer un calendari i hem de fer la consulta el més aviat possible, perquè no podem esperar més. Jo crec que la situació del país no permet que esperem més. Està molt bé la cimera, però ara hem de posar-nos tots junts a treballar. Ens acompanya també avui el Joan Caral, el Xevi Xirgo, bon dia, el Miquel Portaperales, el Joan Cullà i la Dolors Genovès, periodista companya d'aquesta casa, que avui se suma com a tertuliana, però també perquè avui, després del Telenotícies Vespre, hi ha aquest Hola a Europa, que també analitza el camí cap a la independència de Catalunya. Després en parlarem i ens explicaràs, perquè hi ha hagut algunes crítiques, per exemple, avui dura editorial del diari El Mundo contra aquest documental de TV3. Obrim debat sobre aquesta cimera i ho fem a partir de la pregunta del dia, però també a partir de les consideracions que feia el líder del PSC, Pere Navarro, en un dilluns que va ser mogut. Per què? Doncs perquè el PSC ha tingut dos fronts. L'un, el de Carme Chacón, que despertava els socialistes amb una carta dirigida públicament, en aquest cas des del Mundo i també al periòdico, a Pere Navarro. Li deia que no entén com el PSC assisteix a aquesta cimera del dret a decidir. Chacón, que li diu a Pere Navarro, hemos de estar enfrente de más. I Pere Navarro, que sortia a dir això just després de la cimera. Tot el que hem conegut avui ens diu que no hi podem ser si no es compleixen aquestes condicions. I pel que ens han dit no es compliran. Que el govern no pot actuar com si ja s'hagués produït la consulta de camí cap a la independència. Primer s'ha de preguntar als ciutadans de Catalunya què és el que volen i, per tant, aquestes condicions no tenim la resposta del govern de que es puguin complir. El que hem vist en l'interior d'aquesta reunió no és la Catalunya real. Estem profundament preocupats i profundament decebuts del contingut i del funcionament de la reunió. La que he vist aquí no és la Catalunya real. Jo no estic d'acord. És a dir, i he dit abans, estem aquí perquè va haver una manifestació, la més important de la nostra història, que va sortir al carrer per demanar la independència d'aquest país. Va haver una votació el dia 23 de gener al Parlament, 85 a 41, 85 a 40, això és molt important, que deien que s'havíem de fer una consulta, que el poble de Catalunya era sobirà per realitzar aquesta consulta. Per tant, estem en aquest procés. Si el senyor Navarro no ha vist la Catalunya real, doncs a mi em explicarà quina és la Catalunya real, si aquests 85 a 41 sí, el partit majoritari, que és Convergència i Unió, el segon partit, que és Esquerra Republicana, ell, que també sap el dret de decidir, se suposa, almenys és el que de vegades ja ho començo a dubtar, el senyor Herrera i les CUP. És a dir, això és majoritari. Això per mi és la Catalunya real. No són aquests els nostres representants. No són els que vam votar nosaltres. Doncs si el Parlament no representa la Catalunya real, tenim un problema. Però jo entenc que el Parlament representa la Catalunya real i per tant aquestes paraules no les entenc. No sé, potser el senyor Pere Navarro creu que és més la Catalunya real la del Club de Tenis Barcelona que va xiular el president Mas l'altre dia, no? Se li hauria de preguntar. Vull dir, potser ell considera que aquella és una Catalunya més real. Home, real no sé, reial segurament sí, no? Si se'm permet el joc de paraules fàcil, de comptes i reis i coses així, sí, però real jo crec que no. Aviam, jo crec que el problema del PSC és un altre, diguéssim. El problema del PSC no és el que passava ahir al Palau de la Generalitat. El problema del PSC és que a primera hora del matí la senyora Chacón va disparar un míssil d'alt poder explosiu que va posar potes en l'aire, diguem-ne, tot el dispositiu i tot el relat i tot el muntatge que el PSC s'havia fet sobre la seva assistència ahir a aquesta cimera i li va trencar completament el guió. Per tant, jo crec que, vaja, subscric amb les dues mans el que va contestar al llarg del dia el senyor, no sé si per Twitter, el senyor Xavier Sabater, no? És a dir, la senyora Chacón, igual que va fer en el seu dia el senyor Borrell, igual que va fer en un altre partit el senyor Vidal Quadras, bueno, escolti, si viu a Madrid i la seva
el seu escenari polític és Espanya, cosa a la qual té tot el dret del món, bé, doncs el normal és que s'afiliï al Partit Socialista del territori on el que ella viu i on pretén postular-se pel lideratge, no? Això és així de senzill. De tant utilitzar el terme del dret a decidir o el dret a l'autodeterminació, a vegades els termes els devaluem, però és un dels elements més importants de la història moderna de Catalunya. I, per tant, és un moment de transcendència i les formacions polítiques, en aquest cas, ja que en parlem del PSC, doncs hauran de prendre la decisió final, que jo crec que és una. És a dir, ara estem tots fent la foto, si volen, però tots, no només el propi govern, sinó tots els partits polítics, totes les formacions. I a mi em dona... Els que tenim set. Set de viure. De mirar endavant. De veure el got sempre mig ple. Set de viure i aconseguir les nostres metes. A tots, que mai ningú ens tregui la set. Aigua lleugera Fontvella. Set de viure. I a mi em dóna la sensació que els moviments populars, els moviments socials són més madurs en aquest sentit que no les pròpies formacions polítiques. Per tant, al final hi seran, perquè no tenen més remei que ser-hi. Joan Caral. Jo crec que aquí s'ajunten moltes coses. El primer de tot és la mala, jo torno al que dic sempre, la mala qualitat dels nostres polítics. Això vull dir que hem de fer la casa amb els totxos que tenim, i tenim uns totxos de molt mala qualitat. I això es nota perquè tots sabem el que estan dient un i els altres, i sembla que estiguin amagant uns i els altres els que volen dir, el que volen no dir, i amb tot això es produeix una certa maniobra de diversió respecte a la ciutadania, que la deixa, jo crec, que bastant perplexa. Començant primer per la senyora Chacón, que ella es despenja amb una carta que és tot menys educada. Però, a més, ella ja va quedar, per altra banda, legítimament retratada, quan ella va dir, quan era membre del govern, que la sentència del Tribunal Constitucional li semblava bé, el qual és, escolti, perfectament possible. Bueno, va tornar a passar quan el PSC, els diputats del PSC trenquen disciplina de vot a Madrid fa només unes setmanes, i ella trenca disciplina de vot del PSC. Ja ve, bueno, però és que és legítim, vull dir, jo vull fer carrera política, o política esportiva, artística o cultural, allà on vull. Clar, el que passa és que jo no puc anar a presentar-me al cor del Liceu sent cantant de rock. Vull dir, aquí hi ha alguna cosa que grinyola, clar. Vull dir, tan legítima és una cosa com l'altra. Després, clar, Convergència sap que ha de tirar endavant, però no té força ni de lluny. Perquè, clar, no li agrada tampoc gaire anar de la mà d'Esquerra Republicana per una sèrie de qüestions, perquè, clar, tenim aquesta cosa d'Esquerra Republicana, que és cap de l'oposició i membre del govern al mateix temps, decidint que... Llavors, clar, ells han de fer també, han de fer el país independent dintre del seu ideari, però també que el país funcioni cada matí, quan s'aixeca la persiana, l'aigua rulli. Perquè la gent no s'hi ha pensat al minut 0, al segon 0,01 de la independència, d'on trauríem la llum. Això ho ha pensat vostè, senyor Forcadell? No, vull dir, això... No, però gent ja ho ha pensat. I han explicat? I han explicat d'on traurien la llum? Sí, això ja està pensat. És a dir, jo no ho he pensat, però per sort a l'Assemblea i en aquest país hi ha moltíssimes persones que pensen molt i pensen bé. Però Convergència... I el documental els hi donarà la resposta. Però Convergència té aquest problema, sap això també, sap que no és fàcil. Jo no dic que sigui impossible, dic que no és fàcil. I el PSC el que passa és que té les dues tradicions, les dues ànimes, diguem-ne, la catalanista i l'espanyolista. Llavors uns dies va per un cantó i uns dies va per un altre. Depèn, també li truquen, no li truquen, però jo tampoc no veig una política clara. Tothom diu que vol fer coses, però aquestes coses que diuen que volen fer, jo no les veig que les facin. Perquè em sembla, primer, mala qualitat dels polítics, i després perquè jo crec que no hi ha voluntat ferma i decidida despullant-se d'una sèrie d'egoismes personals i de partit, d'anar cap endavant si aquest realment és l'objectiu. Això seria o fer funambulisme o equilibrisme o fer la potera Ramoneta també, no? Jo crec que, amb el fons, mantenir-se amb un equilibri estable per no perdre la cadira. O sigui, el més egoista i el més mesquí de tot. És diferent, la cadira? Sí, no. Ai, el subconscient. I després el Miquel. Jo crec que hi ha un munt d'equilibris per tots costats
i primer de tot, ningú ha dit que fos fàcil tot aquest procés, és complicadíssim, sobretot des del moment en què l'aritmètica parlamentària diu el que diu, que li diu, el 25N li diu senyor Mas, el procés sí endavant, però no sol, sinó acompanyat per Esquerra Republicana, amb aquesta complexitat que hi ha, a més, de ser el grup líder de l'oposició, però que no entra al govern. Jo diferencio diverses coses. Primer, la cimera d'ahir. Hi ha un component elevat d'estratègia visual o de component de posada en escena, que és cert, el govern ha de fer una gesticulació de cara a Catalunya i de cara a Madrid que es vegi que hi ha una unitat a l'entorn del dret a decidir. Aquí convé que el PSC hi entri. Ja et responc la pregunta ja aprofitant. Sí, la pregunta del dia, la participació del PSC és imprescindible per convocar la consulta? És desitjable. I de cara a la imatge és absolutament desitjable que hi sigui. Però és imprescindible? Fins al punt que sigui imprescindible, no. Ja veurem com va tot aquest procés. Per què? Perquè algú s'ha pensat, jo crec que hi ha alguns s'han pronunciat molt clarament de Partit Ciutadans i el Partit Popular no han anat ni a la cimera, s'han pronunciat des del minut zero. Convergència i Esquerra s'han pronunciat també des del minut zero i aquí estem pendents de què passa en PSC i en Iniciativa, també en la part que li correspon, no? En algun moment aquests partits s'hauran de pronunciar, no només en favor del dret a decidir. Jo crec que a mesura que s'acosta tot plegat, perquè la consulta s'accelerarà en un moment determinat, no és si estan a favor només de si es fa o no una consulta, sinó què passarà en el moment que es faci una consulta. Jo crec que el carrer va a una altra velocitat i s'està fent aquesta pregunta i està exigint, en la classe política que deies tu, el que els està exigint és que siguin molt més transparents i honestos i diguin ja què pensen fer a la pantalla propera, que és la que ve. Aquí el PSC té un problema. Iniciativa segurament també, perquè és molt clar que Iniciativa s'afegeix en el procés del dret a decidir i de fer una consulta, però no acabem d'endevinar exactament si votaria que sí o votaria que no. El PSC no pot transduir res més que no sigui el que li està passant a dintre a casa seva. El PSC no es podrà definir la consulta fins que el PSC no decideixi què és. I a hores d'ara no sabem què és el PSC, a on està. Està sotmès a una pressió molt alta pel mateix PSC, perquè tenen corrents internes cap a un costat i cap a l'altre, això de la Chacón, que es faci militant del PSOE i ja està, i s'haurà acabat. Però això no haurà acabat el problema. Perquè depèn de quina corrent prengui, que no se sap si és majoritària la corrent del PSOE o la corrent que n'hem dit catalanista i aquest adjectiu cada vegada em sona més estrany, però hi ha aquestes dues corrents, no? Fins que no decideixi el PSC què farà, aquest problema no el resoldrà. Això li podran preguntar d'aquí uns minuts a Maurici Lucena, el portaveu parlamentari del PSC. Serà aquí als matins en directe d'aquí una estona per plantejar-li també el post-cimera cap a on va el PSC, quina és la decisió que prendrà respecte a aquest plantejament que ara feia en Xavier Xirgo. Miquel. A veure, PSC, socialistes, cimera, hem parlat d'això, i Chacón. A veure, Chacón, s'ha dit que la seva carta està escrita en clau PSOE espanyola, jo crec que és veritat, perquè ja té uns interessos que a parer meu van més enllà de Catalunya, però també és cert que va en clau catalana, perquè jo crec que hi ha un nombre indeterminat, jo no sé si molt nombrós o poc, tant de vot com de militància dels socialistes de Catalunya, que per entendre, per dir-ho així, és unionista, per entendre, o no és independentista. En aquest cas sí que Chacón reflecteix la realitat del PSC. Se li ha criticat que ho fa en un moment inoportú, jo crec que no. És el moment oportú per allò que vol aconseguir. I en bona mesura entenc jo que potser la reacció contundent, forta, la roda de premsa o la compareixença de Pere Navarro probablement obeeixi al desafiament que li posa damunt la taula Chacón. Per cert, gairebé li diuen que canviï de partit. A mi m'estranya, o potser no m'estranya gaire, la contundència en què alguns quadres del PSC tracten a Carme Chacón dient-li canvia de partit, gairebé. Per què? Perquè vas una mica contra la línia oficial del partit. I aquesta contundència jo la noto faltar quan el sector nacionalista o dit nacionalista també va contra la línia oficial del partit. Són com més tolerants amb l'antioficialisme catalanista, per dir-ho així, que amb l'antioficialisme espanyolista. El PSC, clar, donar suport, home, ho té complicat. Ho té complicat, vull dir que té prou arguments, a parer meu, per dir que no. Per exemple, entén, i jo crec que té raó, home, que el dret a decidir, però que el que es vol fer és empenyar
empènyer, perdó, la sobirania, la independència, i el PSC diu que no és. El PSC jo entenc que voldria liderar l'oposició, i clar, malament lideres l'oposició si et sumes al carro sobiranista. Després entén en raó que el Parlament, el president Mas, li va donar el mandat de negociar la consulta en Madrid, no convocar unilateralment, no fer estructures d'estat. I té un problema, és com ser partidari del dret a decidir sense semblar independentista, i no vol fer seguidisme, i hi ha la clau electoral per vots, i jo crec que són uns arguments molt raonables. I Carme Forcadell et vol replicar una d'aquestes qüestions. Jo entenc que el partit que està al govern es va presentar amb unes eleccions dient que construiria, que faria estructures d'estat. Per tant, el que no li pot demanar al senyor Pere Navarro és que no compleixi el que ell va dir en el seu programa electoral. Però el mandat del Parlament no diu això. No, perdoni. Diu negociï vostè... El mandat del Parlament, la declaració de sobirania del 23 de gener, diu que Catalunya és un subjecte polític, per tant que tenim el dret a decidir, que ha de fer la consulta, i no cal, si som sobirans, si som subjecte polític, no cal que ho consultem a Madrid. Però després hi ha el mandat que fins i tot el PSC arriba a votar una mica en contra del PSOE al Congrés, en què demanen, al fons, que s'obri sobirania. I el PSC, a veure, no ens enganyem, jo entenc que el PSC entén que Catalunya no és un subjecte de sobirania política. Més, és que no ho és. Amb la llei a la mà, Catalunya no és un subjecte de sobirania política. I el PSC no vol entrar en aquest joc de la il·legalitat. Sí que ho és un subjecte. Encara que no ho digui la llei, és un subjecte polític. Si no ho diu la llei, no és un subjecte polític. No, perdoni. Fins fa 4 dies la llei deia que aquí s'havia de fer el servei militar, però la llei es va canviar. Canvis la llei. Canvis la llei. La democràcia està per sobre de les lleis. Al segle XXI la democràcia està per sobre de les lleis. La cimera d'ahir, en el fons, és un fracàs. Amagar-se rere les lleis. Què és el que passa? Va unes forces polítiques que són partidàries del dret a decidir. Parlen sobre el dret a decidir, diuen que estan d'acord sobre el dret a decidir i convoquen una altra reunió en la qual tornaran a parlar sobre el dret a decidir prèvia lectura i comentari d'un document que ja fa setmanes que tenen. Per tant, han entrat igual que han sortit. Jo ja entenc que et sigui incòmode la cimera, ja ho entenc. No, incòmode no. Però no es pot mirar en perspectiva només d'un dia i de la cimera d'ahir. S'ha de mirar aquest procés de transició amb una perspectiva zenital i s'ha de veure que això forma part d'un procés que ahir van veure algunes incomoditats, és evident que va haver algunes incomoditats. No parlo de les teves, parlo de les incomoditats del PSC, aquestes que descrivies perfectament, que està incòmode. Passa que en un moment determinat jo hi sentia Pere Navarro demanant al govern que fos gairebé estèril, que no es pronunciés, que fes un procés escèptic. Govern neutral. Això és impossible. El govern no pot fer un procés estèril i neutral. Deia la Carme que les eleccions es convoquen amb un... Escolta, es formula una pregunta i la gent contesta, però jo entenc que els socialistes diguin és que, escolta, esteu anant més enllà del dret a decidir. Esteu construint estructures d'estat com si el poble hagués dit que sí a l'independència, que no és veritat. És evident que sí a la independència del poble. Jo, a mi, diguéssim, em sembla que a pesar del rebuig generalitzat dels portaveus del PSC ahir a les declaracions, a la carta de la senyora Chacón, aquesta carta va fer impacte, diguéssim, i les empremtes de l'impacte van ser visibles en la compareixença a la tarda del senyor Navarro. No hauria dit el mateix si no hi hagués hagut la carta pública? Jo crec que, a mi, naturalment no ho sé, és impossible de saber, però jo tinc la sensació que no ben bé. És a dir, que ell es va sentir forçat, pressionat, diguem-ne, escenificar una major contundència en el seu desmarcat. Bueno, hem vingut, però, en fi, no sé, hem vingut per cortesia, però en realitat això ha sigut un desastre, l'acabem de sentir, no?, fa un moment. Jo crec que el plantejament que el senyor Navarro fa, diu, no, el govern hauria de ser neutral, aquest plantejament és absurd, absurd en termes polítics, en una situació, primera, no hi ha cap govern neutral sobre una qüestió que, com ha recordat la Carme Forcadell, és vertebral del seu propi programa. Com pots ser neutral, diguéssim, no? Si tu t'has presentat... Evidentment. Això és el mateix que la setmana passada sobre aquella descoberta que va fer algun mitjà de comunicació de que el Diplocat, aquesta xarxa, diguem-ne, molt elemental de diplomàcia catalana,
defensava les tesis sobiranistes. Ai, coi, i doncs què havia de defensar? No, aviam, que és que... Quin ideari ha d'enviar? Exacte, és a dir, escolti, no hi ha una majoria parlamentària sobiranista al Parlament, no hi ha un govern sobiranista, doncs ha de defensar... O és que la diplomàcia, la de veritat, vull dir, la que paguem tots, nosaltres també, la diplomàcia del Reino d'Espanya no defensa les tesis unionistes del senyor Rajoy? O és que algú es pensa que l'ambaixador d'Espanya a Londres un dia envia un correu electrònic al Foreign Office defensant les tesis de Rajoy i un altre dia les de Mas? Què respons? Sí, però les crítiques, entenc jo, segons va llegir el diari i l'editorial d'un conegut diari de Madrid, que és l'expressió, diguem, a l'esquerra oficial espanyola, no era, diguem, pel contingut, sinó pel to. El to. Que inclús allò va dir el diari en què vostè escriu els divendres deia episodio chusco. I ho diguen que és chusco, no sé... El diari en què jo escric, de tota manera, no em té comprada la consciència, només em paga els articles. Saps què vull dir? No, ho aclareixo per la teva tranquil·litat i bon coneixement. Potser tu sí que el diari que et paga et compra la consciència, a mi no. El que es criticava, insisteixo, no és que el Diplocat fos partidari de la independència, faltaria. El que es criticava eren les formes, que es consideraven, segons el país, xusques i una mica poc educades. Probablement perquè el Reino d'Espanya té diplomàcia des de fa 500 anys i nosaltres no. I tenen millors formes. Probablement, home, el rodatge i l'experiència sempre hi ajuda. Aquí no tenim escola diplomàtica, però no t'equivoquis, No era un problema de formes i de bona educació. El que molesta és el contingut, Dolors, tu creus que la carta de Chacón va modificar... Sisplau, tu creus que la carta de Chacón va modificar el discurs de Navarro un cop surt de la cimera? No hauria mostrat aquesta decepció de la qual parla ell? Jo crec que Carme Chacón els hi crea inestabilitat dins de la pròpia inestabilitat. És a dir, si fos una cosa, si el PSC tingués una línia una mica coherent, fins i tot, doncs no desestabilitzaria, no influiria d'una manera tan decisiva. Posicions o posicionaments, com fa la senyora Carme Chacón, doncs porta ja uns quants mesos, o ben bé i fins i tot un parell d'anys, que la cosa els hi complica molt la vida, és veritat. Però no és culpa de la senyora Chacón, a diferència del que a vegades nosaltres aquí comentem. És que el propi PSC no sap quina línia ha de seguir. Aleshores, aquest és un problema que té el PSC, que tenen les altres formacions polítiques catalanes i que té la ciutadania també que els vota. Però jo tornant al marc general, aquí s'estaven barrejant dues coses, que una és el dret a decidir i l'altra és un estat propi. Les estructures d'estat propi, amb o sense independència, li fa falta en aquest país, perquè si no, no tiraran endavant. Això en primer terme. Però l'element fonamental, allò que realment fa mal, entre cometes, a l'estat unitari, és la possibilitat que Catalunya i els ciutadans de Catalunya puguin votar. Aquest és l'element central. És a dir, no anem més enllà encara, perquè aquest és l'element que sigui sí o sigui no, dona un resultat o un altre. La possibilitat de convocar-ho, que els catalans puguin decidir, que internacionalment això es vegi, deixa a l'estat espanyol, per això posen tant èmfasi en fer-ho impossible, gairebé impossible. És una estratègia. Estem en un joc, en un tauler d'escacs en aquests moments, i cada part mou les seves peces, i cada vegada anem més cap a una decisió que és tirar pel tros o no tirar pel tros, perquè arribarem a un moment que la situació serà aquesta. Però fixa't com Espanya van tots a l'una en aquest sentit, i el problema i els obstacles són interns, no són externs, sobretot són interns. En la unitat d'Espanya, Espanya va més a l'una, això és cert, i a Catalunya aquest problema o aquesta situació no es pot definir tan clarament, però jo penso que amb la majoria que hi ha en aquests moments és més que suficient per tirar endavant el procés. Una altra cosa de Chacón, i faig només un parèntesi, jo crec que ahir Chacón li va fer un favor també a Pere Navarro. És a dir, en algun moment la temptació del PSC de presentar-se no alineada en aquesta línia més en favor del dret a decidir, jo crec que hi era aquesta tentació sobre la taula. Quan Chacón fa aquesta carta, és a dir, tu abans Joan deies, està molt bé que hi hagi debat a dintre del PSC, jo crec que està molt bé, però peca amb les formes, és a dir, els debats interns no s'haurien de fer a través... Va molt bé que es facin a través dels diaris, francament, poden enviar les que vulguin, però no és la millor... La tria, perdona, Xavi, parèntesi, la tria dels diaris també convida a la reflexió, Sempre dic coses, però en tot cas la situació de que Chacón es presenta com la garantia de la unitat d'Espanya fa que Pere Navarro es presenti en aquests moments, l'etiqueta que tingui s'acosti més a les tesis més en favor del dret a decidir de Catalunya. Jo crec que l'ajuden en la foto inicial. No, jo volia dir que, clar, el senyor Navarro no pot pretendre amb 20 diputats condicionar el que van decidir 85 diputats
el dia 23 de gener. És a dir, ell no ho pot condicionar, això. El que passa és que després, al mes de març, hi ha aquella resolució que voten també amb el PSC a favor del diàleg. Sí, però una cosa no treu l'altra. És a dir, ell està a favor de que els catalans votem, però és que n'hi ha 85 que estan a favor de que votem amb permís o sense de que votem, i ell està a favor de que votem si Espanya ens dona permís. Si Espanya ens dona permís vol dir que no tenim dret a decidir, que no som majors d'edat, que algú ens ha de donar permís. Per tant, jo crec que no pot amb 20 diputats condicionar tot un govern, condicionar tota una estratègia. Aleshores, el PSC, nosaltres creiem, ens agradaria molt que hi fos, és a dir, creiem que hi hauria de ser, perquè és que si no s'alinearà amb el PP. Però, clar, el que no pot pretendre és condicionar el procés i alenti aquest procés, perquè si fem això, doncs aleshores, senzillament, el PSC no ajudarà res a que aquest país tiri endavant. Està fent alguna cosa en concret l'Assemblea per acostar perquè el PSC no es despengi del consens pel dret a decidir? Nosaltres sobretot, el que estem fent és al carrer. Nosaltres estem treballant amb gent que hi ha moltíssima gent que no coneix aquest projecte. Moltíssima gent que el que els arriba és el missatge precisament d'una part dels socialistes i precisament del PP. I nosaltres el que estem és explicant tota aquesta gent el nostre projecte. Aquesta és la feina principal que estem fent en aquest moment, que la gent conegui, perquè si no coneix no podem votar. La llibertat comença coneixent el que els oferim. A veure, la diferència de Catalunya i Espanya aquí és que Espanya no té manies, nosaltres sí. Som més educats, nosaltres. No, som més polièdrics, som més plurals. Ells ho tenen molt clar. I presenta la unitat d'Espanya, ho va dir Rouco, quasi com un dogma diví. Clar, davant d'això és difícil lluitar, Contra això és difícil lluitar. Tampoc això després, quan es fan estudis demoscòpics de veritat, aquesta unanimitat a nivell de carrer no és tan pètrea com sembla. Ara, els dos grans partits reflecteixen, tornem a dir el que diem sempre, el famós article del professor Rubio Llorente, un dilluns, va ser com la pluja sobre el mar, efecte nul. Va ser com la pluja sobre el mar, efecte nul, no? Ells no estan disposats a res perquè, a més, parteixen que tenen la raó i tenen el poder. La raó diuen que la tenen i el poder o que tenen una part important del poder. I una cosa que no entenen és que la gent quan vol marxar és perquè està incòmoda. I s'està reproduint el mateix tractament que es dona a Gibraltar. Els Gibraltar mai voldran ser espanyols. Per molts arguments històrics i que podríem donar moltíssims i que el tractat si era legal, si els vas intentant seduir a base de guitzes és difícil. L'exemple és el mateix. Llavors aquí diuen, no marxeu que us estimem, però calla, torna. I torna, clar, vull dir, la gent... Aquí jo crec que s'ha de veure també a nivell demoscòpic una cosa. Potser encara no hi ha una majoria clara demoscòpica, no dic parlamentària, dic demoscòpica a favor de la independència. El que sí és una claríssima reducció a la mínima presència de l'espanyolisme i del que diríem unitarisme, que està entre el 10 i el 12%. Això és significatiu. Això mateix s'ho hauríem de fer mirar. És a dir, la gent si no marxa, o no es decanta clarament pro-independentista, és perquè li fa por que passarà el segon 1 de les 12 de la nit del dia X, o del dia D. Però no per falta de ganes. El que passa és que la gent modula, llavors, clar, aquí és quan s'han de fer les tasques d'explicar. I per això jo crec que les presses de vegades no són bones conselleres, perquè aquí s'ha de fer una cosa, abans he parlat de pluja al mar, aquí s'ha de fer una pluja que cali molt bé a la terra. Perquè si no, podem tenir problemes. I després, clar, perdona, acabo amb això, ja m'enrotllo més. I clar, i si estem en una democràcia, qualsevol sistema democràtic està basat sobre un principi, que és el principi democràtic. Clar, perquè si no, sembla una botat, però no ho és. O sigui, si no tenim una democràcia basada sobre el principi democràtic, és a dir, que la gent pugui decidir sobre tots els aspectes que afecten a la seva vida, i no solament a la vida política, sinó també a la seva personal, per exemple, tenim el tema de l'avortament ara, aquests dies, no? Doncs, escolti, ens hem de fer mirar, perquè llavors sí que no som una democràcia. Però aleshores, com tu feies referència als dos grans partits espanyols, Partit Popular i PSOE, hem sentit en les últimes hores a Rajoy dir el que ja sabíem, i a més, clarament, que no es pot negar a alguns catalans que volen seguir espanyols que deixin de ser-ho. Vull dir alguna cosa d'això. Sí, i després, deixeu-me apuntar també, que ja Rubalcaba, a qui en les últimes hores hem preguntat 3 cops, 3 preguntes sobre la qüestió cimera del dret a decidir i sobre el PSC, no ha respost. Avui l'entrevista a la cadena SER, de moment estic mirant, no ha sortit cap declaració en aquest sentit.
Sí, a veure, és que si hi ha catalans que volen ser espanyols, poden continuar sent en una Catalunya independent, però qui ha dit que no? Jo només em sento catalana i estic formant part de l'estat espanyol, doncs poden haver persones que aquí que se sentin catalanes i espanyoles que formin part d'un estat català, o fins i tot que se sentin només espanyoles, és a dir, per què no? Això és el joc de la democràcia. La democràcia votem. Si hi ha una majoria de persones en aquest país que volen tenir un estat català, el tindran. Hi haurà persones que se sentiran catalanes, només catalanes, unes que se sentiran catalanes i espanyoles, unes que se sentiran més espanyoles que catalanes i unes només espanyoles. I conviurem tots de la mateixa manera que convivim ara. Això és una trampa. Què vol dir gent que se sent catalana i espanyola? I en un estat independent exactament també. Hi haurà una que se sentirà de l'Uzbekistan i també catalana, o russa i també catalana, és a dir, identitat múltiple, que estem al segle XXI, que no estudien sociolingüística ni sociologia, que no saben el que és això, que no cal renunciar a la identitat, que la identitat és personal i intransferible. Nosaltres no els demanem que renuncien a sentir-se o espanyols, o andalusos, o bascos, no. Volem que comparteixen amb nosaltres un projecte de futur per viure tots millor, en un estat més just, més pròsper i més lliure. La diferència, Carme, és que no ens consideren subjecte. És a dir, no ens consideren majors d'edat com per prendre decisions. Això sí. I la radiografia que feies per mi, estic completament d'acord, no? La pregunta que em faig és, i a l'estat espanyol hi ha una consciència del que nosaltres estem demanant? És això el que jo no tinc clar. No, jo crec que no. Estan convençuts, feta la radiografia, que demoscòpicament potser no sumem, potser el que sigui, diguem, estan d'acord aquí, vist des de Madrid, hi ha una consciència de que tenen un problema? Jo crec que encara no són plenament conscients. I això em porta a pensar que en algun moment hi haurà alguna oferta, quan siguin conscients, intentaran la via del mig, i ens posaran sobre la taula alguna proposta que hauríem de recordar els centenars, les desenes d'anys que portem en propostes incomplertes, vull dir, perquè passarà això. Incompreses, també. Incompreses, també. I només un parèntesi en relació a la pregunta que diu Rubalcaba o Rajoy respon o no respon. Està passant un fenomen que és molt important, que no és tan important la resposta que doni Rajoy o el que doni Rubalcaba, sinó la pregunta. No van a cap roda de premsa, en cap mandatari europeu mundial, que en algun moment, la primera, la segona o la tercera pregunta dels periodistes no sigui i què pensa de la situació de Catalunya. Aquest procés s'està exterioritzant d'una manera molt gran. Aquesta pregunta no sortia fa mig any a les rodes de premsa. És a dir, es trobava amb un mandatari, es trobava ahir amb el mandatari italià, i aquesta pregunta no hagués sortit fa un any. Ara, la tercera de canvi, escolti'm, i Catalunya què està passant en aquest procés? És molt important la pregunta. Curiós, simptomàtic. El divendres de la setmana passada, el PSC presenta el seu document de reforma de la Constitució. El PSOE encara no ha acusat rebut i ja ens ho mirarem, però no tenim cap resposta. Vull dir, això és simptomàtic. Això és simptomàtic. Vull dir, i la resposta que va fer l'Alicia Sánchez Camacho va dir que era il·legal. O sigui, proposar la reforma de la Constitució, en paraules de Sánchez Camacho, era il·legal. Aviam, jo crec que efectivament que l'Espanya política, l'Espanya intel·lectual, l'Espanya mediàtica, jo crec que continua sense avaluar correctament el que està passant a Catalunya, no ja del setembre ençà, sinó des del 2010 ençà. Jo crec que no. I continua prevalent la idea o les idees de que tot això és la bogeria de l'Artur Mas, que es va creure després de la manifestació que tindria majoria no absoluta, absolutíssima, i se la va fotre i tal. La tesi de Telemadrid, ara cito, diguem-ne, grans autoritats intel·lectuals, diguéssim, no? A aquest nivell no sé si podem continuar aquí, eh? La tesi, exacte, la tesi de Telemadrid, no? Tot això és la manipulació del llenguatge pròpia del feixisme, etcètera, no? Estan en això. O sigui, tot això és un complot, és una conjura, és una conspiració, i per tant jo crec que no entenen, diguem-ne, la veritable magnitud, per més que, escolta, l'últim baròmetre del CIS, i sobretot el desglossi aquest regional, o no sé com en diuen, autonòmic, permet, o sigui, t'indica tendències, els baròmetres indiquen tendències, no? I per tant, home, el creixement de la gent que explícitament diu o deia fa 7 o 8 mesos estic a favor de la independència, si es fa la sèrie des de fa 5 anys, diguéssim... I no podem esperar el temps que diu ell, perquè hi ha una situació social i econòmica... No, això és evident, però vull dir-te que jo crec que, a pesar que tenen dades, no s'estan fent el càrrec, i per tant, ara, el que jo no sé, i acabo, és, potser t'he trobat una mica optimista, Xevi, quan has dit, no, el dia que se n'adoni
donin, aquell dia ens faran una oferta seriosa, una oferta consistent. Jo no sé si se n'adonaran perquè, com deia el clàssic, no hay peor ciego que el que no quiere ver. De fet, Duran Lleida, ahir el que deia en unes declaracions... No serà seriós. Una oferta. Ahir, Duran Lleida, el que deia en unes declaracions és Espanya encara no se n'ha adonat que té un problema amb Catalunya. Doncs mira, no havia llegit aquestes declaracions. 4 remarques molt curtes. El Xevi parlarà últimament de la situació econòmica, social, etc. Jo estic d'acord amb tu que és preocupant i jo particularment hagués preferit, abans que la cimera d'ahir, una cimera sobre la crisi econòmica, tot i que sóc conscient que les competències de la Generalitat per fer front a la crisi són molt limitades, no únicament econòmiques, sinó competències. Perdona, i que les dues coses van lligades. Van lligades, sí. A veure, jo crec que l'Estat que ha sortit d'aquí practica un cert absentisme, perquè jo crec que l'Estat està convençut que el procés descarrilarà, sigui per la via ràpida o per la via lenta. 2, el principi democràtic que deia el Joan, d'acord, el dret a decidir és fonamental per a la democràcia, però en tota democràcia, i tu saps millor que jo perquè t'hi dediques professionalment, el dret a decidir s'exerceix dins d'un determinat marc jurídic, que és el que estableix la legalitat, en aquest cas la Constitució, perquè fora d'això no es pot considerar el principi... Això passa fins que la gent es farta de la Constitució, eh? No, per això, és a dir, a la història està plena de moviments revolucionaris, és a dir, tu el que no pots dir és que es canvi... Es pot dir, és que sou il·legals. Sí, però quan som majoria, la legalitat és la nostra. No, les dones encara no Jo ho he podrien dit diverses vegades, si tothom convoca els referèndums que vol convocar, doncs igual convoquem referèndums per expulsar la immigració, per reinstaurar la pena de mort o per instaurar a Espanya un règim ja jurídic. Però el principi democràtic no és només comptar, és també debatre, eh? I una altra qüestió. Debatre. És veritat que diem l'Espanya cultural, intel·lectual i política no ens entén o els costa d'entendre. Però jo dic, potser és que hi ha coses que realment costa d'entendre o que no s'entenen. Potser ens hauríem, com diem en català, ens hauríem de fer mirar. Però perdona, el que no podem és que el senyor Morago surti i digui que es baixarà els impostos quan rep part de les subvencions, venen d'on venen. Això ho has d'entendre en clau electoral extremenya, que s'acosten les eleccions municipals. O sigui, jo he d'entendre els extremenys, i d'entendre els altres, però ells no m'han d'entendre a mi. Les paraules del Morago tenen una altra clau. Dues coses molt breus. Respecte al supòsit que Espanya farà algun tipus d'oferiment generós, per dir-ho ràpid, és a dir, s'ha d'anar molt en compte amb si això es dona en el que proposen, però sobretot amb el compromís de que arribaran a fer-ho. Perquè aquest és el problema que tenim, que tenen els catalans, que té el govern de Catalunya també, amb Espanya. És a dir, es pot arribar a pactes, es negocia, s'arriben a pactes, però després el compliment és molt incert quan absolutament... I pactes t'arriben quasi in articulo mortis, com aquell que diu. Però és que el problema és que no els compleixen els pactes. Hi ha una mentalitat política, una cultura política, que ja ve de molt lluny, el Culla ens pot explicar això molt millor, que són com al·lèrgics. No, però mira, el tema de l'elaboració de l'Estatut hi havia un pacte. No, tampoc, però aquest segur... No, Miquel, això és el que fa que a Madrid no siguin conscients del problema, perquè estan tan convençuts que quan vingui una oferta l'agafarem, perquè tradicionalment ho hem fet, i que per tant allò del peix al cove, diguéssim, i la puta i la ramoneta els hi ha funcionat sempre també amb ells, que jo crec que no tenen la consciència que aquesta vegada segons què no ho comprarem. I la segona, i amb això acabo. Artur Mas està en posició de debilitat política. Políticament, Artur Mas, el govern de la Generalitat, políticament... De tota manera, el senyor Rajoy molt fort no està, no? Ja acabo. I el segon element és el federalisme que ens proposen altres també com a sortida. Què entenen per federalisme? Quin federalisme? El federalisme vol dir que tots iguals o el federalisme vol dir en llibertat? Vol dir diferents? Vol dir que tindrem diferents posicions, diferents maneres d'articular-nos? Quin federalisme? Simètric o asimètric? Hi ha desenes, com tu saps, de federalisme. Mira, hi ha un text molt senzill. Per federalisme hi ha un text molt senzill. Si hi ha governadors civils. I després de qui depèn d'Hisenda. Tot el més és igual, els noms és igual. Jo vull aquestes dues coses. I per federar-se han de ser dos. Sisplau, no podeu fer cas, un moment. Parlem tots de vegada i la Carla Fornell fa estona que s'aixeca el dit. No, jo volia dir dues coses. Primera cosa, en aquest país no s'entén l'avanç nacional sense l'avanç social. És a dir, a mi primer la crisi i després el dret a decidir no.
si precisament volem el dret a decidir és perquè no tenim estructures d'estat, és perquè no tenim eines per resoldre la crisi. És a dir, que aquest país històricament, sempre que hem avançat nacionalment, hem avançat socialment. Per tant, van junts, no es poden separar, no en va el primer un i després l'altre. Perquè nosaltres, si la independència no és un fi en si mateix, per nosaltres, perdó, no és un fi en si mateix, és un mitjà per viure tots millor. Per tant, van junts, no en val l'un a l'altre, i això ho fan moltíssimes persones, però hem d'entendre que si no tenim instruments i eines no podem resoldre la crisi. I segona cosa, el tema de la legalitat. A mi utilitzar la legalitat en contra de la democràcia no em val, perquè miri, en aquest país les dones la primera vegada que van votar va ser el 20 de novembre de l'any 1933. Fins a aquell moment les dones no votaven. I era perfectament legal que no votessin, però era profundament injust i antidemocràtic. I si algunes dones van trencar la legalitat, sobretot les feministes, perquè poguessin votar. Per tant, molt bé, no em val a mi que em diguin no, no es pot fer perquè no és legal, perquè si no la humanitat no hauria avançat. Per tant, si una majoria de gent, si una majoria parlamentària, si el poble vol fer una consulta, si les lleis no diuen que no, doncs s'han d'adaptar, que aquestes lleis no valen, o si no s'ha de trencar la legalitat, perquè la democràcia està per sobre de les lleis, doncs que s'adaptin o que no, i si l'estat espanyol no les vol adaptar, doncs la fem igual, perquè per sobre de les lleis hi ha la voluntat del poble. I aquesta és la realitat. Això ja ho havien descobert els grecs, deien les lleis s'han d'acostar al poble o el poble a les lleis. És que la resposta és claríssima, i estem en aquesta situació que deia la Carme. Escolta'm, les lleis no ens serveixen, han de ser útils pel poble i no el poble sotmès a les lleis. És que és d'una evidència tan... La Constitució no ens ha vingut per una ordre divina. La van fer unes persones i la van votar la majoria dels catalans, per cert. No hi ha un procés de canvi ni hi ha un procés federal en marxa. El que no podem dir és que això és inamovible i que no es pot discutir. La resposta la va donar l'altre dia la Sánchez Camacho. És il·legal aquesta proposta del PSC. Com pot ser il·legal la proposta d'una reforma d'una llei? Jo no he dit que sigui inamovible, ni molt menys, sinó tot el contrari. Però és que llavors, si no et deixa anar per la llera ordinària, l'aigua va pujant, va pujant, va pujant, va pujant, i què passa? Que sobresurt. Que sobresurt. O t'ofegues. Però és igual. Si tu no governes el sistema hídric, tindràs un problema molt seriós. I aquí no s'està regulant perquè es creu... Vull dir, això que diu com es diu aquest, el Rajoy, que diu, no, és que jo vull que els catalans siguin espanyols. Vostè els ha demanat als catalans que volen ser? O és que vostè és el representant? No, és que clar, és una arrogància, és una petulància. No estem parlant d'identitat aquí. Jo estic d'acord amb el que deia aquí la Carme, la identitat individual, tot estic d'acord. No, però vull dir, és una petulància, fins i tot és una baixesa moral. Això no es pot sostenir amb un argument raonable. Clar, amb polítics com aquest és molt difícil arribar a qualsevol acord mentre no vegin que la seva cadira comença a surar. Quan la seva cadira comenci a surar ja veuràs com arribaran els acords. Potser aquest no, però altres sí. 8 minuts i les 10 del matí. A aquesta hora podem saludar en directe Maurici Lucena, que és el portaveu parlamentari del PSC. Senyor Lucena, bon dia. Hola, bon dia, senyora Oltra. Pregunta del dia que avui estem fent a la nostra audiència. Si la participació del PSC és imprescindible per convocar la consulta. Què respon vostè? Jo crec que sobretot és desitjable perquè hi ha un mandat del Parlament de Catalunya que insta el govern de Catalunya a negociar amb el govern espanyol la celebració de la consulta i aquest mandat va tenir el recolzament al Parlament de 104 diputats, entre els quals es comptaven 20 del PSC i per tant jo crec que és desitjable mantenir el major consens polític al voltant d'aquesta consulta. Crea inestabilitat Carme Chacón amb la seva carta en un PSC ja inestable pel que fa a la qüestió del dret a decidir, senyor Lucena? Jo crec que simplement la carta oberta de la senyora Chacón ahir el que va ser és molt inoportuna. Ho hem dit tots per activa i per passiva en les últimes 24 hores. Però li puc assegurar, perquè jo vaig ser participant ahir a la reunió amb el president de la Generalitat de Catalunya entorn al dret a decidir ahir al Palau, que no ha influït el més mínim en la posició del PSC, que és la mateixa que tenim des que vam concórrer a les eleccions al Parlament de Catalunya, apostant inequívocament per la celebració d'una consulta sobre el futur del nostre país. Perquè vostè creu que la carta Chacón l'escriu en clau catalana o en clau espanyola, senyor Lucena? No, jo no faig interpretacions sobre amb quina clau l'escriu la senyora Chacón, això ho sabrà ella, no? Home, però les fa tothom, entenc que el PSC també les deuen fer, perquè aquesta interpretació l'ha fet tothom fora del PSC.
No, però això és una interpretació subjectiva. El que nosaltres hem d'intentar és constatar el que va passar ahir, que és una carta que jo crec que és absolutament desafortunada, perquè ni en el to ni en el fons expressa el que és el programa electoral del PSC, que és l'important, que és amb el que nosaltres vam presentar les eleccions i el que nosaltres vam defensar ahir a la reunió al Palau de la Generalitat de Catalunya. Què és exactament el que defensen per poder fer la consulta des del PSC? No, però aviam, ara hi ha un tema que també s'ha de dir amb total claredat. No és ja el que defensa el PSC, el que hi ha és un mandat del Parlament de Catalunya que té el recolzament de 104 dels 135 diputats del Parlament, que obliga, perquè els mandats del Parlament de Catalunya són d'obligatori compliment per part del govern català, insta el govern de la Generalitat de Catalunya a negociar amb el govern espanyol la celebració de la consulta sobre el futur de Catalunya. I per tant ja no és el que opina el PSC, sinó que ara el president de la Generalitat de Catalunya té unes instruccions que esperem que en els propers mesos sigui capaç de complir, perquè ahir nosaltres esperàvem que a la reunió al Palau de la Generalitat el president Mas ens informés sobre quins són els avenços que hi ha hagut en la direcció del compliment del mandat del Parlament i no ens va donar ni una sola informació nova. I això és el que a nosaltres ens va, diguem-ne, decebre profundament. Gestament, Pere Navarro utilitzava la paraula decepció, decebuts. I ara què? S'esperaran de braços creuats aquests mesos? Què faran? No, però aviam, jo crec que també en democràcia hem d'assumir que una tasca molt important, perquè així funcionen millor les democràcies, és que els partits que estan a l'oposició, que ara és el cas del PSC, controlin, entre altres tasques, l'actuació del govern. I nosaltres el que volem és que el govern de la Generalitat de Catalunya doni compliment al mandat que té del Parlament d'aquests 104 diputats. Això d'entrada. I respecte al que va passar ahir, nosaltres el que vam dir molt clarament són dues coses. Un, que pensem que una reunió d'aquestes característiques, atesa la gravetat de la crisi econòmica i social, s'havia d'haver fet, la primera sobretot d'aquestes reunions, al voltant de com podem intentar aminorar els efectes tan nocius d'aquesta crisi, d'una banda, i de l'altra, la segona cosa que vam dir és que el govern de la Generalitat de Catalunya, si el que vol fer de veritat és una consulta neutral i imparcial sobre el futur de Catalunya en relació a Espanya, doncs ha de ser neutral i imparcial. I per una raó que no sé si és la pressió de l'esquerra republicana radicalitzada que estem veient aquests últims mesos, doncs no està complint. I nosaltres, si no hi ha garanties d'imparcialitat, no estarem al Pacte Nacional pel Dret a Decidir perquè ens sembla que és un pacte, fins on sabem, parcial, que no respecta aquesta neutralitat, que jo, com li dic, crec que és de sentit comú. Aquesta imparcialitat que vostè reclama al govern de la Generalitat ha de ser la mateixa imparcialitat que té el govern espanyol també amb aquesta qüestió? No, però no barregem coses. Nosaltres aquí al Parlament de Catalunya... Senyor Lucena, sap que no estic barrejant coses, estic agafant el concepte i ampliant el focus només. No, però jo el que li dic és que, aviam, el govern espanyol el controla el Congrés espanyol i, a més, ara mateix hi ha un partit polític, que és el Partit Popular, amb el que nosaltres, òbviament, no compartim el seu projecte polític, però creiem que igualment se'ls pot convèncer. Home, se'ls pot convèncer si un negocia amb habilitat, però sobretot que... Jo poso un exemple, és a dir, oi que si decidim vostè i jo, per exemple, una cosa sotmetent-la a una votació, vostè i jo no voldrem que cap dels dos prefiguri el resultat del que volem decidir? Doncs això és el que crec que ara està passant a Catalunya, que no s'està respectant aquesta neutralitat. I li poso l'exemple, per exemple, del Consell de Transició Nacional o la construcció d'estructures d'estat, perquè sobre la transició nacional i les estructures d'estat és el que els partits que ens reuníem ahir a la Generalitat de Catalunya voldríem que els catalans es pronunciessin sobre aquests temes. I per tant nosaltres no acceptarem que hi hagi la prefiguració d'un resultat abans de celebrar la consulta. I si això no es respecta, doncs el PSC no estarà al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. És tan senzill com això, i jo crec que, com dic, això és un tema de pur sentit comú, em sembla a mi. Deixi'm recordar-li que en el referèndum de l'Estatut el PSC sí que era parcial. Dit això, quines són les conseqüències... Però senyora Oltra, però aclarem aquest extrem.
Aviam, un pot ser parcial en el que recomana. Esquerra Republicana i Convergència i Unió volen la separació, volen la independència i dirien votin vostès sí, nosaltres diríem votin no perquè volem una Espanya federal. Però això és molt diferent a que un avanci el camí. O sigui, a l'Estatut tu podies demanar el sí, però no avançaves en la construcció del que l'Estatut proposava, perquè primer volies que la gent votés sobre l'Estatut. Això és el que reclamem, no la imparcialitat sobre quina és l'opció de cada un dels partits. El que no volem és posar el bou, el carro davant dels bous. Senyor Lucena, per acabar, quines són les conseqüències? 1. Pel PSC, que el seu partit es desmarqui d'aquest procés. 2. Conseqüències per Catalunya, que el PSC ho faci. No, però aviam, és que jo crec que tots estàvem d'acord ahir al voltant de la taula que el fòrum principal de discussió i de control de la negociació de la consulta és el Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya té el mandat que li he dit, recolzat pel PSC, de 104 diputats, i demà precisament aprovarem la constitució d'una comissió sobre el dret a decidir al Parlament de Catalunya. I allà és on han de pivotar els temes en referits a la consulta. Això el propi president Mas ho té claríssim i ho té molt clar Esquerra Republicana. Ells ara volen fer una cosa més en la que nosaltres estaríem disposats a participar-hi si es garantís aquesta neutralitat. Però ahir va quedar clar que la cosa que es proposava extraparlamentària sembla ser, fins on sabem, que serà més aviat una plataforma independentista que una plataforma neutral com la que fins ara està sent el Parlament. I per tant, en la democràcia parlamentària, la política, sobretot, no únicament, però sobretot, es fa al Parlament de Catalunya, i al Parlament de Catalunya la posició del PSC favorable a la consulta jo crec que és inequívoca. Ho hem demostrat al Parlament, amb el nostre vot al Congrés espanyol i amb les constants declaracions públiques que estem fent. O sigui que entenc que vostè m'està dient que el PSC es despenjarà d'aquesta plataforma independentista que diu vostè s'està creant fora del Parlament, però no es despenja del procés pel dret a decidir dins de la cambra. Sí, exactament, però li poso simplement un matís. Si el president Mas i Esquerra Republicana accepten, diguem-ne, que no estan sent neutrals i que, per tant, haurien d'aturar la construcció d'estructures d'estat en la que s'han embarcat, nosaltres reconsiderarem la nostra posició i estarem al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Però ahir ens va dir el president Mas que veia molt difícil desfer el camí que ja havia anat caminant els darrers mesos. Bueno, llavors nosaltres li diem, molt bé, doncs això és respectable, però la independència no és el nostre projecte polític i separem el que és la plataforma independentista del Pacte Nacional del que ha de ser la gestió neutral al Parlament de Catalunya del disseny i la materialització de la consulta. Senyor Lucena, última pregunta. Quina és la Catalunya real a la que es refereix Pere Navarro quan surt d'aquesta cimera? Home, jo crec que si un li pregunta a la gent del carrer si la primera reunió solemne que agrupa tants actors polítics com va ser la d'ahir, sobre quin tema hauria de ser, jo crec que el raonable seria convenir que hauria d'haver estat entorn del combat de la crisi econòmica i social. I, en canvi, el que discutim és un tema que ja està molt discutit i, a més, té molta força política a través de les actuacions al Parlament de Catalunya, que és la consulta. És a dir, que nosaltres pensem que la consulta, des del punt de vista del mandat polític, ja el té el Parlament de Catalunya, i dos, que ara mateix hi ha una prioritat urgent i peremptòria, que és el combat de la crisi econòmica. I en aquest tema, el govern de la Generalitat de Catalunya i els seus socis, Esquerra Republicana, no s'hi estan dedicant gens. I la prova és que encara no han presentat els pressupostos. Nosaltres el que intentàvem dir ahir és que s'han intercanviat les prioritats i que això és greu perquè situa a la política encara més allunyada de les necessitats dels ciutadans. Maurici Lucena, gràcies per haver-nos atès en directe als matins de TV3 des de Barcelona, l'endemà, unes hores després d'aquesta cimera, amb aquest posicionament que queda clar i que acaba d'explicar el senyor Lucena, portaveu parlamentari del PSC. Ens despenjarem d'aquesta plataforma independentista, deia ell, que es crea fora de la cambra, ens quedarem a dins del Parlament al costat de la consulta, això sí, dins els paràmetres del no a la independència que marca el Partit dels Socialistes Catalans. De tota aquesta qüestió, la Dolors Genovès i altres persones n'han fet un documental 3 anys després d'aquell Adéu Espanya, 2010. Ara arriba aquest Hola Europa, en parlem després del temps i el trànsit, i també consideracions a partir de les preguntes del senyor Maurici Lucena, perquè Carme Forcadell estava escoltant atentament, la resta també, i volien fer algunes puntualitzacions. La consulta, Carme Forcadell. No, jo volia dir, a veure, com pot demanar el portaveu dels socialistes al govern
dues coses. Primera cosa, que no faci la política per la qual ha guanyat les eleccions. És a dir, li està dient, no faci estructures d'estat. Vol dir, no compleixi el que va prometre quan es va presentar a les eleccions, perquè això era el que ell va dir que faria, i és el que està fent, i ara diu, no, nosaltres per estar en aquest procés vostè no ha de complir el que va dir que faria a les eleccions. Primera cosa. Segona cosa, com li pot demanar que sigui neutral quan resulta que l'estat espanyol, quan resulta que el govern espanyol està amb els nostres recursos intentant aconseguir torpedinar aquest procés sobiranista. És a dir, l'estat espanyol sí que pot fer la seva política en contra del procés sobiranista, però el govern català no la pot fer a favor. És a dir, a veure, hem de ser... Jo entenc que ell respon a interessos de partit, però les persones hem de ser conseqüents. És a dir, hem de demanar coses que es puguin fer. És a dir, nosaltres volem que els socialistes hi siguin perquè és una força política molt important per a aquest país i per a Catalunya. Volem. Però, clar, amb això que està dient aquestes declaracions, realment estan torpedinant aquest procés, és a dir, perquè estan demanant impossible. I segona cosa, el tema de la crisi. A veure, estem amb el mateix, és a dir, com vol que aprovin uns pressupostos que resulta que trencaran la cohesió social d'aquest país? Estan demanant això? I segona cosa, com podem resoldre la crisi si no tenim polítiques d'ocupació? Com podem resoldre la crisi si resulta que altres comunitats autònomes podran baixar els impostos segurament amb una part del que nosaltres hem aportat? És a dir, per tant, jo crec que hem de ser coherents, és a dir, hem de ser coherents. Nosaltres volem que els socialistes hi siguin, però és que fins ara totes aquestes declaracions estan demanant coses que el govern català no pot fer. Jo de les declaracions, jo diria dues coses i dues mitges coses. La primera cosa, reclama la neutralitat, la imparcialitat del govern davant la consulta, i ara, en aquests moments, ho veig molt difícil, en aquests moments. Ho veig molt difícil que el govern de Convergència i Unió tiri enrere. Dona una sortida, que bueno, ens en sortirem de la cimera, però continuarem defensant el dret a decidir dins del Parlament. La pregunta és una sortida amb retorn o sense retorn, i a canvi de què el retorn o el no retorn. I les mitges coses és, si al darrere de Chacón, Pere Navarro i tot això, potser hi ha, no ho sé, la possibilitat del retorn o no de la Federació Catalana del PSOE. Jo no sé si ja ara podem contemplar aquest retorn. Si aquest retorn fos possible, que jo no ho sé, algú potser ho sap, les coses canviarien i les coses tindrien un significat, sobretot les declaracions i determinats comportaments. I l'altra mitja cosa és, i si això acaba descarrilant o és a punt de descarrilar, el govern de la Generalitat, el president Mas en concret, arribarà o arribaria a una mena d'ajornament del procés previ a un pacte que entenc jo podria ser de tipus fiscal amb l'Estat? És el que... Aviam, jo simplement en relació a les manifestacions del senyor Maurici Lucena, quan ell deia, home, la urgència, això del país real, no? La urgència, la prioritat hauria de ser la crisi econòmica, aviam, el senyor Lucena i els polítics en general haurien de saber que els ciutadans no som amnèsics, Tenim una mica de memòria, no molta, però una mica. I, per tant, suposo que tots recordem que el govern Mas va convocar una cimera econòmica fa un parell de mesos, que, entre altres, el PSC va boicotejar. Va ser aquell dissabte al dematí, com que llavors l'agenda va quedar buida, el 16 de març. Es va fer al Palauet de Llavors, exacte, el govern va fer una reunió oficiosa i semisecreta, no gaire secreta, perquè hi havia fotos publicades, exacte. Però, en fi, vull dir que, per tant, mira, gràcies perquè no recordava la data, 16 de març, sí, que per tant, esclar, escolti, una mica de rigor intel·lectual, diguéssim, no ens facin combregar amb rodes de molí, no? I després recordar una cosa, durant el govern anterior, durant l'època tripartit, el conseller Castells va lluitar fins al final per aconseguir una cosa que era la hisenda pròpia o la hisenda consorciada. És una estructura d'estat, això, o no ho és? I les declaracions d'Aida Castells. Sí. Les declaracions d'Aida Castells, clar. Clar, és que clar, entens? Només pel final dius què farà Mas, després no pot aturar, Mas ha de fer la consulta sí o sí, i veurem què passa, diguem, perquè això, vist des d'Europa... Jo no he de fet aturar-la, sinó serà una imatge que veurem de la intervenció del PSC, ara del portaveu,
només me'n queden molts dubtes, no? Has acabat l'entrevista i has dit, doncs, tu, Ariadna, has dit, queda clara, doncs, la postura del PSC. Doncs a mi, francament, no m'ha quedat gens clara. Quedava clar el que ell ha dit, que aquesta plataforma independentista no hi seran, la de fora del Parlament i la de dins sí. Sí, el PSC haurà d'editar un manual i l'haurà d'encartar amb els diaris perquè... Però això està quedat clar que ho deia així, no? Sí, era una ironia. Sí. Queda clar, jo crec que no queda clar, i si en algun moment queda clar els hi costarà molt d'explicar. I crec que el PSC té un problema aquí. És a dir, que no ho dic només fent una ironia, sinó com a partit el PSC no es pot permetre que la gent no entengui què decideix si va cap a un costat o cap a un altre, perquè qui l'ha votat li exigirà que es pronunciï obertament. De totes maneres, hi ha una expressió catalana que ho explica bé, embolica que fa fort, que una mica ja som tots una mica que ens agrada això de l'embolica que fa fort, però en el cas del PSC és que arriba a uns extrems una mica irritants, no? Quan ell demana que sigui escèptic el govern i que no faci res en favor d'allò pel qual, com deia el Carme, l'han votat, és que el PSC fa exactament el mateix. Navarra no s'ha reunit amb en Rubalcaba i han parlat d'una possible reforma de la Constitució. També estan treballant la seva via. Per tant, per què els altres no poden treballar la seva via i mentrestant anem discutint com arribem en un procés en què es voti? No pots exigir a un altre el que tu tampoc estàs fent. El que passa és que les propostes que es poden fer, és a dir, per exemple, si tu convoques aquest tipus de... anem a fer un referèndum, una consulta amb una idea, a favor o en contra de la independència o de l'estat propi, diguem-li com vulguem, d'acord? Que també és un procés llarg, el que ve després, no creieu que és una cosa de l'endemà, que tot continua igual. Però què pot oferir el PSC? És a dir, quina alternativa pot oferir? És a dir, diu, el federalisme amb qui? Si surt que sí, mira, ja ens ho muntarem. Espero que siguem prou llestos tots plegats. Hi ha bona gent, no? I gent preparada. Però si surt que no i la proposta és el federalisme, el PSC serà el que ens portarà al federalisme? En tot cas, tan poc a fer tenen amb ells mateixos de no abonar una consulta en la qual sapiguem què passa d'una vegada. És que el que estem demanant és que hi hagi una radiografia de veritat. I tan complicat és fer això. 11:15, vostè ha de marxar a treballar, oi, m'ha dit? Escolti'm, abans de marxar, Carme Forcadell, hi havia eleccions al secretariat de l'ANC en els pròxims dies, però s'han suspès. Perquè ja han presentat impugnacions. Sí. Bé, perquè saps el que passa? Que vam deixar 2 dies només per resoldre les impugnacions i clar, no. No ha donat temps, n'hi ha hagut moltes. Sí, n'hi ha hagut moltes. Impugnacions a què i a qui? Bé, és que les impugnacions són des de gent que no estava al corrent de pagament, com va ser això, no? O des de gent que consideren que no és idoni perquè no reuneix les condicions, és a dir, n'hi ha de moltes menes d'impugnacions i aleshores la Junta Electoral es va trobar que en 2 dies, i a més hem de tenir en compte que també hi ha gent que treballa, no? I per tant no pot dedicar tot el dia a fer això, doncs ens van trobar que no els podien resoldre, no? I quan se celebraran les eleccions? Doncs jo crec que, ara el dissabte tenim reunió del secretariat, aquest dissabte mirarem de resoldre, a veure com ho fem i el més aviat possible, però tot continua treballant igual, aquí no s'ha aturat res. Unes eleccions en les que vostè, si trien una altra, deixaria de ser presidenta de l'ANC? Sí, clar, evidentment. Però vostè s'hi presenta amb voluntat de continuar? No, jo em presento les eleccions, però clar, aquí no són eleccions presidencialistes. Aquí ens presentem i després el secretariat vota a qui serà presidenta o qui no. Vol continuar-ho sent? Vull continuar sent, primer de veure els resultats de les eleccions, depèn de la gent que em voti. Saltem-nos el pas dels resultats, quan es presenta com a cap de llista, com a cap de llista. No, és que no va com a cap de llista. Aquí ens presentem tots de manera individual. Jo em torno a presentar. Si la gent em vota molt, doncs consideraré tornar a ser presidenta. Si no em voten gaire, no. Perfecte. Si la voten molt, li agradarà tornar a ser presidenta de l'ANC? Intentaré tornar-ho a ser. Sí, em voten molt, si no, no. I 2 qüestions. La cadena humana, com tenen els preparatius? En marxa. Això què vol dir? Que hi estem treballant, és molt complicat, estem mirant per on passarem, perquè volem que no es trenqui, volem que passin per llocs emblemàtics del país, i per tant és una mica complicat. A més, hi ha llocs que hi ha moltíssima gent, com a l'àrea metropolitana, hi ha zones del sud que no n'hi ha tanta, haurem de repartir, per tant és un repte molt important i estem treballant, la gent està entusiasmada, sí. Quin càlcul han fet de persones que necessiten per fer una cadena humana de nord a sud? I a més amb ramificacions, que crec que és el que volen fer. Unes 500.000. 500.000. I això no deixaria cap forat. Si hi hagués un forat, sap que els que... No n'hi haurà de forat. No n'hi haurà de forat, perquè sap que és el que buscaran. No hi haurà cap de forat.
No n'hi haurà cap. No et preocupis que no n'hi haurà cap. Si la gent ja ens diu no s'han d'apuntar i els diem no, tranquils, encara no. I d'altra banda, el concert del 29 de juny, Camp Nou, un concert per la independència, amb Lluïsa, que per cert avui fa 65 anys. Sí. Algun detall, perquè ho presentaran els pròxims dies, ens pot avançar alguna cosa? No, presentarem segurament dilluns que ve. No puc avançar res perquè... Una cosa, una petita cosa? No, perquè aquest concert el fem amb Òmnium, també és una altra entitat, no? I per tant, doncs, nosaltres no podem perquè ho hem de presentar tot junt. És a dir, saps? No podem avançar res, primera perquè ja trencaríem la sorpresa i segona perquè això ho fem amb una altra entitat i per tant seria una falta de lleialtat fer-ho jo ara dir coses doncs, que no està l'altra entitat aquí. Algú a qui han trucat que els ha dit que no? No, de moment no. Bueno, s'està mirant gent, però no, de moment ningú no ens ha dit que no, tampoc que sí per això. Una dona prudent, què vol dir? Què vol dir? Escolta, Carme, sembla del PSC, ara. No, home, no ho puc dir, és que clar, si estic dient que no ho puc dir i està insistint, doncs ja intento sortir-me'n, no? Molt dignament. I se'n surt perquè no ha dit res, per tant haurem d'esperar dilluns. Dilluns, sí. Gràcies, que vagi molt bé. Pausa, 10 i